arranca el partit en estos instants. El davanter centro, Chema, ja està el valor dins de l'àrea, l'Espintina, un jugador de l'Alzira, no arriba al segon pal CC. Este tocante Incultén, bona l'apertura a l'esquerra, però anem de Villarejo. Va a preparar la sentada al segon pal, el remate, el no, fora. El jugador de la Unió Esportiva Alzira va a buscar el llarg, ve a la curta Zarzo, fica buscant a Chema, Chema la prolonga, ahí está la lluita, la despeja la defensa, el valor retras, que ve l'enganxat, en este cas lado en cama esquerre per a la parada de Lopito. Deixant només un puta, cuidado que recupera Mareña, Mareña està en la frontal de l'àrea, va Mareña, bona la passada per a Vélez, massa llarga, però va Javi Zarzo, la té Javi Zarzo, prepara la sentada, va encarar el 1 contra 1 de Javi Zarzo, això fa molt bé, encara Javi Zarzo, du el valor a l'esquerra, el centre, el mig! Atenció a la falta, en contra de l'Alzira, ahí està el valor recedis de l'àrea, tropeza el valor, Mauro, i directament per dalt de la porta, defesa per Paveu. Allá va Lado, para. Arranca la segona part. Continua Estacio, prepara la centrada, el centre és bo, a l'àrea busca el segon pal, la despejen els defensors, el rechaç per a Mareñà, Mareñà que l'enganxa però no li cau bé el valor a Chema, ahí està lluitant la Chema, li torna a caure Mareñà, Mareñà torna a enganxar-la fora. Era Mareñà el que ha retrasat al Cortijo, cuidado Lado, curta, madre mía, Paveu que acaba de salvar a la Unió Esportiva Alzira. Allà va Cortijo, busca el segon pal directament, els puix del porter, trauen el valor per a Bel, en la dreta Bel fora. Vega la fica en banda per a Villarejo, Villarejo que prepara la centrada, tropeza en un defensor de l'Alzira, crec que va ser el primer córner, no. Ahí n'hi ha hagut falta. Ahí n'hi ha hagut falta de l'atacant. El valor per a Carlos Pérez, este el retrasa de cara per a Lado que va a xutar. Ahí xut de Lado, para Lopito sense problemes. Era la passada ahí entre línies, de nou Urco, el valor està a la frontal de l'àrea, Urco que s'acomoda el valor a la dreta, xuta en l'esquerra. Bueno, un altre avís per a la Unió Esportiva Alzira. Rafa Vega. Recibixen ahí en molta comoditat i ara s'atreveix a eixir per la dreta, i l'autopassada està buscant l'àrea, Hugo de tacó, el valor que despeja la defensa de l'Alzira. Urco que busca l'àrea, la deixa per a Villarejo, prepara la centrada al segon pal. Cuidado, baló entre línies per a Montes que torna a ficar la pilota dins de l'àrea, mare meva. Estacio ahí jugant en el seu company, el que acaba de recuperar-se Mario, cuidado que va donar l'última jugada d'atac i la va tindre Montes la fica en banda per a Vianya, el baló està dins de l'àrea, bé, a les mans de Paveu i final.